Ahora farem una esqueixada, que tampoco es cap novetat. Posarem tomàquets secs. He posat un parell de tomàquets secs. Aquests són uns tomàquets semisecs, quan agafen aquesta, com si fos una fruita secada, no? Quan agafen aquesta textura i els porten i ja està. Unes olivetes, poso tres olives, vale? Esmicolem el bacallà amb les mans, si costa, per descomptat, amb el ganivet. El tema de l'ou dur, en posarem perquè enganxi una mica, vale? Una mica d'ou dur, que ajuda a amalgamar, una mica de tomàquet sec, les olives negres. Posem una mica de ceba tendra. Vale, el Joan està triturant unes fulles de julivert amb oli, amb les quals amanirem l'esqueixada. Quan volem fer un oli d'herbes, si és per fer-lo servir al moment, ho fem d'aquesta manera. Si no, hem d'escaldar les herbes, les hem d'escaldar, perquè si no, elles continuen la seva vida. A veure, el salmó té prou sal, hi posarem bastant de salmó. El bacallà està molt ben dessalat i aquest bacallà no té sal i, per tant, potser l'admetria. I els tomàquets secs tenen molt de gust. I les olives negres també són potents. Llavors jo potser aquí no hi posaria sal. Ho tastem i si ens sembla bé, doncs ho tirem endavant. Això sí, ho amanim amb aquesta miqueta d'oli de julivert. Poquet, Ho barregem. Amb el salmó què farem? Obrirem. Buscarem una làmina de salmó fumat gran i embolicarem l'esqueixada. El tallem i el quadrem. Tu, Joan, fas el farcit, jo faig el canaló, vale? L'esqueixada, l'esqueixadeta aquesta, la vull amagar a dintre del salmó. Llavors, podem fer servir el motllo per posar-ho embolcallat i després donar-li la volta i que ens quedi perfectament. Si no, dintre d'un plàstic film, no sé si ho heu fet mai a dintre d'un plàstic film, fins i tot fent servir una tassa de cafè com a motllo o el que siguis com a motllo dintre. O un canelonet també seria una opció.